favor de posar correctament els passadissos de vianants que corresponen a realitzar aquesta obra. Moltes gràcies. Bé, gràcies, senyor Guillem. No comparteixo que l'any passat Vinaròs no participés de la festa de Sant Sebastianet, se va anar igual, i va anar a representació, perdona, i tranquil, no es preocupe que li conteste. Deixa'm que li conteste. Què vol que no li conteste? Bueno, doncs deixa'm que li conteste. Però almenys deixa'm que li conteste. Perdone, estic contestant no tergiversant. Li agradarà o no li agradarà. Podrà opinar de que és la resposta correcta o incorrecta. Tindrà les consideracions que vulgui la meva resposta, però és la meva resposta. Permetisquem que la faci. I torno a repetir, jo l'he escoltat en màxima atenció, sí o no. Per què vostè no me permetís que ho faci igual jo? Respecte a vostè. Per què no ho fa? No, m'està interrompint. I torno a repetir que representació de Vinaròs anem a anar. Representació del poble de Vinaròs i de la gent de Vinaròs, les dames, van anar. Van anar. Puntualment, aquest alcalde no va poder anar. Això és una realitat, no va poder anar i enguany ha anat. Però l'Ajuntament va facilitar el que vingués la representació de Vinaròs en Sant Sebastianet com tots els anys. Com tots els anys. Vostès moltes vegades demanen anar als llocs i és que després es presenten. Però bueno, aquesta és la seva forma de reclamar coherència en els fets. Jo la tinc total. La meva devoció a Sant Sebastià i al nostre patró no me l'ha d'expressar vostè si la tinc o no la tinc, perquè indudablement la tinc i la celebro visiblement, encara que vulgui seguir parlant quan jo parlo, que ho està fent, sense cap problema, encara que està parlant quan jo li estic contestant, però sense cap problema. Me traslada preguntes d'una associació preocupada per una obra en l'antic... Una associació? No és una associació? Però, perdona, és una associació. És que cada paraula que jo dic me té que corregir, senyor Guillem. Digue'm com tinc que contestar-li. Faig el favor. Me farà preguntes perquè jo li conteste el que vostè vol sentir o el que jo penso que li tinc que contestar? Digue'm què tinc que fer, perquè és que pareix que tinc que fer el que vostè digui. Explica-me-ho. Li contestaré el que jo crec que li tinc que contestar. No és una associació, ho és. Què vol que li fiqui totes les coletilles? És el que vostè vol, però jo estic fent referència a una associació, sí o no. Vostè no m'ha preguntat per una associació o m'ha preguntat per la Lluna. M'ha preguntat per una associació. Jo li contesto a l'associació sí o no. No me corregisca. Faig el favor. Una mínima educació a la presidència. Ja estic cansat de repetir-ho contínuament. I de fet, en cap moment els he molestat, però és que al final se'm passa. En cap moment els he molestat. I el reglament ho permetís, perquè vegi la diferència. En cap moment. Continuo en aquesta actitud, però és igual, que així no ho veuen tots els ciutadans. No es preocupe, jo ho tinc molt clar. Vostè no me farà variar ni un àpice de lo que li tinc que contestar. Mire, pregunten per una obra i entenc la inquietud i curiosament a membres d'aquesta associació que s'han interessat i han vingut a l'alcaldia, els he respost, m'ha interessat i m'ha preocupat i vostè ho basa en 3 qüestions bàsiques d'esta obra, com és a on va el punt de vertit, que és un punt on l'Ajuntament, donat que apareixien aigües del nivell freàtic, li va dir que en absolut anava a permetir, com s'havien fet. No me faria que no en la mà. Deixa'm que jo acabi de contestar-li. És que pareix mentira, senyor Guillem. Digue'm què vol que li conteste. Digue'm què vol que li conteste. No me pregunte, digue'm què vol que li conteste. Està autoritzada la col·locació d'aquest tub? La primera, quin tipus de líquid treu? La segona, i aquestes obres poden afectar els edificis dels veïns? Tercera, ja està, simplement. Quan vostè me parla del tubo, i l'he escoltat, m'ha dit que hi ha un punt on este tubo aboca. L'estic intentant contestar, però com